Núria. Jo sempre em pregunto com tinc tanta imaginació, perquè vosaltres teniu la sort ara d'estar en un temps en què la imaginació és molt benvinguda i molt benvolguda. Vull dir que ara a les escoles es potencia molt la que és la creativitat. Però quan jo tenia la vostra edat i anava a l'escola, això de ser una persona amb imaginació estava bastant mal vist. I aquesta il·lustració m'agrada molt perquè en certa manera representa com era l'escola dels anys 60-70. Mireu, el professor así a la pizarra, nos divertimos con cerámica, hagamos un florero enrollado. I el nen, el Marc, comença a pastar i mireu, quina rialla més gran, s'ho està passant superbé. Però aviat els seus companys li diran: què és fer? Això no és un florero enrollado. I mireu, on està la rialla? Ja no tenim rialla. I perdoneu, quins ulls acusadors. I què hem fet els altres? Perdoneu, cagarrines. S'ho han copiat. Qui és la persona que té més imaginació de totes? Ell! Perquè si per ell això és un florero enrollado, on posen les flors per la boca, ja està. Però en aquell temps, per mi, el que tenia més imaginació, en aquell temps, què passava? Doncs ara veuràs què passava. Et castigaven! Burro! I perquè vosaltres són molt joves, però els meus avis els castigaven amb llibres amb una cantonada, els feien patir, torturadors. Exacte, jo quan era petit també he vist algun. Qui és aquest? Soc jo. Doncs aquest nen, és a mi, la meva mare, sense mala intenció, quan anàvem pel carrer i es trobava algun amic, li preguntava: què fa el Jordi? I ma mare, quan s'enfada encara, ara parla en castellà, deia: este niño nunca tiene los pies en el suelo. I algun altre dia, jo vaig començar a entendre, deia: este niño tiene muchas fantasías. Podem dir, d'aquest nen no en farem res. I aleshores em vaig adonar, quan vaig començar a fer-me gran, a veure, si alguna d'aquestes expressions us la diuen a l'escola, aterreu, perquè a l'escola jo també, i anem a aprendre. Però si algú us diu alguna d'aquestes 31 expressions que per mi són autèntics atemptats terroristes contra la imaginació, doncs atureu, perquè són per mi frases que fan mal. La quantitat de vegades que un haurà sentit: aquesta nena sembla que baixi de la figuera. O sempre està als núvols, sempre està al tercer cel. Té el cap ple de fantasia, no toca de peus a terra, sempre està fent bé colom, és un somiatruites, és un somiaperdius, i pitjor, perdona. Està a la lluna, sempre està a la lluna, o tiene la cabeza hueca, cloc, cloc. I el pitjor insult, per mi, que et poden dir és: tiene la cabeza de chorlito. El chorlito és un ocell que té un caparró com una ungla. Per tant, amb aquest quilo i mig que tenim de cervell em penso que no. Aleshores, si algú us diu alguna d'aquestes frases, heu de saber contestar dient: no deixis que ningú et digui que estàs perdent el temps quan tens la mirada perduda en el buit. No existeix una altra manera de concebre un món imaginari. Què vol dir això? Quan un està fent una redacció o un treball i no li venen les respostes, fa així. El món imaginari no fa així. A veure, on tinc la resposta? Per tant, és necessari de tant en tant perdre les 3 dimensions i anar al món imaginari. Tot això ho explico com a introducció del llibre, perquè és molt important entendre les coses. Veiem la Mafalda. A veure si puc tirar això una mica més cap a mi, sense descalificar-ho. Sí.
la Mafalda que es gronxa amunt i avall. Com sempre, quan un posa els peus al terra, s'acaba la diversió. Què ens està explicant? Tot allò que fem, quan ens diuen hem de fer una redacció, si alguna persona diu una redacció, quina merda, doncs saps què passarà? Que aquella redacció serà una merda. Aleshores, la clau per escriure, la clau per tenir imaginació és allò que facis. Fas música, fas fang, fas el que sigui, és passar-t'ho bé, gaudir. Ho va dir un director de cine molt important. Existeix quelcom més important que la lògica, és la imaginació. O l'enginy, la capacitat de fabular, d'inventar, està per damunt del coneixement que ja està als llibres. I ho va dir l'Albert Einstein, el descobridor de la teoria de la relativitat. Un dia vaig anar a una entrega de premis i em vaig espantar. Veig la senyora que encara anava una mica arreglada i pensava que eren ogros. Vull dir que la gent gran moltes vegades em parla la imaginació i no sé què es creuen, no? Vull dir, perquè perden una mica l'alegria, la imaginació, la creativitat, que són una eina fonamental per viure. Què vol dir això de tenir imaginació? Què vol dir? Vol dir pintar els gossos de colors? No. Vol dir mirar les coses d'una altra manera. Per exemple, ara venen eleccions i tots els alcaldes de tots els ajuntaments del món fan obres per demostrar que han fet alguna cosa. I la gent gran, aquest nen, per exemple, veu aquest senyor panxut i alguna persona adulta diria ves com menja o quantes cerveses. En canvi el nen, que té molta imaginació, diu jo faria un concert fantàstic de privat. I no passa res. I les eleccions que deien, la gent gran diria, ves, aquesta ciutat, en aquest poble, és encara que avorreixen per estar plenes d'obres. En canvi, un nen que es diverteix de les coses diria, jo faria un rinxos d'una geganta estupendo. Ja està. Però mireu, el nen l'han posat ja una carretera de nit, un corbatí, un vestit, i se'n va cap a l'escola amb poques ganes de passar-s'ho bé i diu sembla que avui la meva imaginació m'ho farà passar una mica bellugadet, no? Sabeu què passa? Que molts pares i moltes mares volen que els nens i les nenes, que els seus fills, que els nostres fills, siguin un dia homes i dones de profit, que està molt bé. Però això de profit, molta gent pensa que està relacionada amb els diners. I no, un home i una dona de profit és aquella persona que sap treure profit, avantatge de les seves capacitats, dels seus talents, no ho oblidem. I un dia jo anava precisament per Reus, que és la meva ciutat, i va venir un cop de vent, i vaig dir, ui, que caic. I vaig dir, què passaria si un cop de vent s'emportava una nena i se n'anava pel cel i acabava coneixent els 173 vents que bufen a Catalunya. Vaig arribar a casa i em vaig posar a escriure un conte. I va ser el meu primer conte, aquest, amb un altre, perquè l'altre va ser molt proper. Jo anava a la carretera, perquè les idees t'ataquen quan menys ho esperes. Anava a la carretera de Reus a Cambrils i em va venir una idea. Què passaria si la paraula etcètera, que sempre va al final de les redaccions escolars, quan tu no saps què dir, dius panses i figues i nous i etcètera. Doncs cansada de ser l'última, a cops de colze, volgués fer la revolució i posar-se en primer lloc. Volia dir això, que tots els contes i redaccions començarien per un etcètera. Va arribar a casa, va començar a escriure un conte, i jo vinc a riure. Què fa? Em van preguntar. Dic, escrivir, fes. Quan vaig acabar aquell conte d'un full i mig, molt divertit, el vaig ensenyar amb uns amics i m'han dit, això ho has escrit tu? Saps que està molt bé? I a partir d'aquell moment, sempre que em venia una idea, l'escrivia i així va néixer el llibre, etcètera. I poc temps després
Era un dissabte al matí, jo estava dins de la banyera, amb dos aneguets, i de sobte vaig fer un descobriment. Al final de la banyera, hi havia el tap de banyera lligat amb una cadena i vaig pensar, pobre, quina vida més miserable. Segur que està cansat aquest tap de veure peus, pits i culs i que si pogués seria lliure. Què havia de fer jo? Alliberar-lo. Com? Tallar la cadena? No, però si amb la imaginació. Què passaria si el tap compensés a l'esponja, fessin un salt i fugissin pel forat de l'aigüera, baixessin pel clavegueram i arribessin al mar. I així va ser com va néixer la història, el viatge extraordinari d'un tap de banyera. I un dia vaig anar al centre de lectura de Reus, que havia fet un treball, parlo de fa 20 anys ja, o més, i per accident vaig posar la mà sota la taula. Què hi havia? Un xiclet enganxós, calent, humit encara. I vaig dir, porc! O porca! Perquè els xiclets es guarden el seu paperet i es llencen al cubell de la brossa. I vaig pensar, porc i porca, però a més, idiota. Sabeu per què? Perquè la gent enganxa els seus xiclets deixant l'empremta digital molt ben marcada. Jo perfectament podria anar a la policia i dir, detengan-me! I tu rius, la policia faria un escaneig, diria, mira, aquest xiclet ve de l'Hospitalet, aquest xiclet ve de l'escola Mestrat, aquest xiclet és el Pau! Hi ha un Pau aquí a la sala? Sí. Qui és el Pau? Està malalt, mira! Vaig a la casa d'aquí! S'ha quedat a casa i no volia donar-me el compte. És broma, pobre Pau. I així va ser que vaig escriure un llibre que m'ha portat a moltes escoles, que és La guerra dels xiclets. Gràcies, molt bé. I després també un llibre de terror que es diu 666 calaixos. I un altre de terror, m'agrada molt el terror, el llibre d'encanteris de la vella taràndula, que per això l'Ignasi Avall desapareix, perquè fa por. A veure si puc recol·locar. Espera, ara hem de fer un intermig. Ara, ho penso. Molt bé. Ja veieu que a mi m'agrada molt el suspens i vam posar aquest cartell prohibit llegir, terror i suspens, on també teniu el Ningú és un zombi. I per fi arriba un llibre que m'agrada molt perquè té 19 cançons, que és el T'ho diré cantant. Per què vaig escriure aquest llibre i què volia explicar? En primer lloc, estic molt content perquè l'ha editat una editorial que té 500 anys. És l'editorial més antiga de Catalunya. Va ser creada l'any 1499. És a dir, és l'editorial més antiga del país. De fet, sempre m'ha agradat molt la música. Mireu, si em busqueu, aquí dalt d'aquí dalt, soc jo. Jo cantava a l'Orfeó Reusenc, una coral, per tant la música sempre m'ha agradat. Vaig estudiar piano, vaig estudiar solfeig, precisament perquè m'agradava. I ara, quan vaig per les llibreries, també dono un taller una mica de cant, de com cantar, com impostar la veu, perquè també m'agrada molt cantar i ballar. Les dues coses van connectar. Finalment, va sortir aquest llibre a l'abril de l'any passat, per Sant Jordi, m'ha portat per moltes escoles, i tenim un protagonista que és l'Ilai. D'on ve el nom d'Ilai? Un dia vaig a una escola de Tortosa i hi havia un noi finlandès que es deia Ilai. Com? Quin nom més bonic? Me l'apunto. Jo sempre vaig, per tenir imaginació, un ha d'anar sempre
amb les orelles parades i els ulls molt oberts, i va apuntant-se les coses que li passen. I tenim la dolenta, la madrastra, l'anglesa, que vol trencar una parella bonica que els acabaran estimant de nou una altra vegada. Els bons i els dolents, perquè un llibre existeixi, sempre ha d'haver una persona molt bona, com Vilà i la seva família, i alguna persona que no és tan bona. Això va ser la presentació de Sant Jordi. Aquest noi l'Israel i una noia violinista van cantar una de les cançons que estan al llibre i que jo vaig enviar a la direcció de l'escola per si les volíeu escoltar. Vinga! Per què t'ho diré cantant? Doncs perquè tenim moltes cançons catalanes que cantem quan anem d'excursió, però jo també em volia portar algunes més, no? És a dir, donar-li a la cultura més cançons, algunes que tenen a veure amb l'escola. A més, que la música pot salvar les nostres vides. Moltes vegades la música és poc important. No, és molt important perquè ens ajuda amb la nostra sensibilitat. Jo he anat a concerts a Barcelona i he vist persones, el concert era molt bo, que els queden les llàgrimes, d'emoció, de bellesa. Aleshores, anem sempre tan precipitats pel món que de tant en tant hem de seure i hem d'escoltar una peça musical per veure què ens mou, què ens diu. Simplement escoltar-la deixant tot, sentint la música. També vaig fer la cançó perquè, la cançó i el llibre, si heu vist, hi ha algunes lliçons convertides en cançons. Per exemple, hi ha moltes persones joves o adultes que confonen el pronom amb menjo una poma amb la primera persona del plural del verb haver. Aleshores, què passa? Diuen em menjo una poma i el em posen una H. O quan hem dit hem anat a Montserrat, doncs aquest hem el posen sense. I això no pot ser. Però em vaig fer una cançó parlant d'aquesta diferència, que és una falta d'ortografia grossa. O vaig fer una cançó també de les esdrúixoles, quan el nen va al centre psiquiàtric, es troba aquell boig que es fa passar per metge i que li canta una cançó tota plena d'esdrúixoles. Per tant, ho volia explicar també. Doncs sabeu per què? Perquè la cançó, la música, a les persones, mireu, ho va dir un estudiós, la funció principal de la música és la cohesió social. Una peça musical, com un himne, per exemple, o una cançó d'amor, ens fa sentir a tots els mateixos sentiments o les mateixes emocions. Poderós instrument per generar emocions. Diu, la música ens pren per sorpresa, però hi ha persones que s'emocionen i li acaben prenent les llàgrimes del bonica que és aquella peça musical. Jo tenia un professor de música. Com es deia el meu professor de música quan jo tenia 10 anys? Casanova. Era el nom autèntic. Perquè és el protagonista del llibre, per això ho saben, no fem màgia. I aquest senyor, durant un any, a mi m'agradava molt la música i la vaig començar a odiar. Per què? Perquè no vam sentir ni una sola peça musical en tot el curs. Tot era teoria, escriure. No vam sentir una sola peça musical. I quan vaig deixar de tenir-lo, vaig a veure Jordi, posa peces musicals a casa teva, escolta la música, torna-la a sentir, i així vaig tornar a estimar-la. Però aquell senyor, en lloc d'ajudar-nos, ens va fer tot el contrari. De manera que el dolent és el Casanovas, que era el meu professor, i que s'assembla molt a aquest senyor, un senyor així molt fletudo. Si el coneixeu no li dieu res, sisplau, perquè encara diu és molt vell, pobret, no li volia pas fer cap mal ni que anés a la tomba amb males emocions. Vull dir, és que us veig amb cara de dir ai, que demà el trucarem. Doncs aquest senyor encara existeix, jo no ho sabia.
Bé, abans, els nens romans, això és màgia, estudiaven coneixements musicals, estudiaven música. Mireu, astronomia, aritmètica, geometria i música. Ara la música s'estudia, però moltes vegades diuen que és la Maria. La Maria vol dir aquella assignatura que, mira, que l'hem de fer, que és la tonta. No, per mi és tan important com la matemàtica o la llengua. Ui, això està una mica engrescat avui, Durant molts anys, mireu, abans que l'ésser humà parlés, fa milers i milers d'anys, l'ésser humà no tenia una llengua. No deia teatre o nen, perquè no tenia encara un llenguatge. I només feien o aquestes coses. Sí, però sabeu què passa? Que en aquell temps ja començaven a tenir instruments musicals. De fet, mireu, es van trobar unes flautes fetes amb un os fa 35.000 anys a Alemanya o a França. I, de fet, els primers instruments musicals, quan l'ésser humà no tenia encara un llenguatge, són d'Eslovènia. Vull dir que crec, i això ho diuen moltes persones, que abans de saber parlar, la gent ja sabia taralejar, fer música amb la veu i tocar instruments. Vull dir que abans de la raó, l'ésser humà va tenir sensibilitat o emoció. I les cançons, moltes vegades, han servit per reivindicar un poble. Per exemple, quan jo era petit, m'arribava molt una cançó, que és Duerme, duerme, negrito, que parla de com la mare d'un nen de color treballava als camps de cotó. Duerme, duerme, negrito. Una cançó molt famosa. Com aquestes, l'Estaca, que potser vosaltres no l'heu sentit mai, quan parlava d'un país que tampoc no ha evolucionat massa, en què realment hi havia una dictadura, que això era aquí, a casa nostra, no? Vull dir que les cançons moltes vegades han permès expressar, queixar-se a unes persones que no ho podien dir d'una altra manera. I això aquí en aquest país s'ha conegut molt. Aleshores, els sentiments més antics són musicals. I són necessaris. Hi ha un famós escriptor i psicòleg que diu la música ens permet treure d'una depressió o portar-nos fins a les llàgrimes perquè ens emociona. No és un luxe, sinó una necessitat pels meus pacients, més important que un medicament. Vull dir, moltes vegades jo he pensat, quan uns amics estan barallant, s'estan discutint, si un de sobte es posés a cantar, l'altre no sabria què fer, potser pensaria que està boig o s'hauria anat una mica a l'olla, però molt possiblement diria, què passa aquí? I si més no, no hi hauria una discussió. Jo estic segur que els generals que munten guerres, si de sobte, això és molt difícil, es posessin a cantar, veurien que la vida no és tan seriosa i que potser se l'han de prendre d'una altra manera. Hi ha una pel·lícula que m'ha agradat molt, que diu, quan cantem la nostra cançó, mentre canta, res al món pot fer mal. És una cançó, és un compositor, i em va agradar molt, perquè va estar ple de cançons, i m'agraden molt les cançons musicals, però diu això, mentre estem cantant, diu, entonces, la lletra exacta és, entonces, en nada en el mundo puede hacernos daño. Vull dir que penso una bona descoberta el fet que amb la música podem parar guerres, podem parar gent enfadada. Tot això. I fa volar, això és d'un vídeo que vaig veure un dia que em va agradar molt, fa volar, mireu, un violinista quan estàs tan content sembla que podries despegar i sortir volant. Veieu? La gent canta amb auriculars o sent la música. Això és Viena. És d'un vídeo de valsos de Viena i em va agradar molt. Veieu? Tothom sembla que vagin sardanes dalt del cel mentre ells toquen música. Aquesta és una mica la sensació i el sentiment del que passa quan una peça musical ens transporta a un altre lloc.
A les cançons que vaig escriure, jo vaig voler posar precisament lletra que fes pensar, no? Ara tothom està enganxat al mòbil, a la tablet, a l'ordinador, i m'agrada molt el text que diu amb els llibres fas carrera, gira el món, no et quedis quiet, que el cervell se t'alimenta o serà un pútrid xiclet. Si agafeu les lletres, veureu que a la majoria hi ha un missatge que ens està dient estigues al tanto. A mi em pregunten, i què s'ha de fer per tenir tanta imaginació i escriure llibres tan divertits i alegres com el T'ho diré cantant, que s'acaba bé? Doncs llegir. Perquè llegint anem a mons que no existeixen, vivim aventures a la Terra o a la Lluna impossibles, i això ens enriqueix la nostra imaginació. A més, passa que si tu vas llegint i tu passes temps, després no fas faltes d'ortografia perquè les paraules t'han quedat registrades al cervell a força de veure-les. Aleshores, jo a la universitat, que dono classes, quan miro els treballs de la gent, jo sé els que llegeixen i els que no llegeixen. I per què ho sé? Per les faltes d'ortografia. I mireu, jo no és cosa meva, el claustre de professors vam decidir que a partir de la 5a falta estava suspès l'alumne. Hi ha persones de 22 anys que han de repetir curs per les faltes d'ortografia. Per què no s'ho han passat bé llegint? Perquè llegint t'ho has de passar bé, has de riure, t'ha d'agradar l'aventura. Aleshores, noia, haver llegit abans. Per tant, per tenir imaginació, allò més fàcil és llegir. M'agrada molt aquesta ciutat, és una ciutat que es diu Hay-on-Wye, a Gal·les, on hi ha un munt de llibreries. Mireu, parlàvem de ballar abans. Mireu, aquesta parella estaven ballant en una llibreria a l'aire lliure i posen uns plàstics perquè després no es mullin, Però és la ciutat amb més llibreries del món. La Biblioteca de Catalunya, on la gent va a llegir i a estudiar. Uns pares amb una nena llegint un llibre en una biblioteca molt original. Una família llegint amb un decorat d'una plaça, amb un quiosc. Un peregrí de Sant Jaume del Camino de Santiago, veu? La llum entra per la finestra i aquest senyor està llegint amb la motxilla aquí a terra. És la llum del coneixement, perquè els llibres ens porten al coneixement. Una senyora veient una exposició meva que tinc de fotos, m'agrada molt la fotografia, es diu Tot el món llegeix i tu, que això és a Reus, però ara està a Barcelona i va donant tombes. Veieu el cartell d'un senyor que està llegint a Londres tranquil, allò més important és el seu llibre. Clar, l'altre dia al diari hi havia una notícia que els nens i les nenes catalanes es passen 3 hores 40 minuts davant de la tele, a part de les tablets i tot això. No m'estranya que aquest país comenci a ser un país d'idiotes. Jo l'altre dia vaig anar a una escola i vi un nen així. Vaig pensar que és d'aquests nens que té una mare que perquè no es perdi la seva sèrie televisiva preferida li diu: nen, ja t'ajudo jo, obre la boca. I li posa el menjar a la boca. Teles per tot arreu. Viatjar, això és Nova York, vaig fer aquesta foto a Nova York. Quan un viatja, es relaxa, s'ho passa bé, i és el moment de tenir idees. I quan viatja lluny a prop, ha d'anar amb una llibreta, prenent notes de les coses que veu i que li passen, perquè és quan venen les idees.